Al llarg de la història s'han exclòs molts grups minoritaris, ja sigui per qüestions racials, sexuals o idees que no s'esvedien amb el discurs normatiu i oficial. La qüestió és, què podem fer nosaltres, els adolescents dels instituts, per intentar canviar aquesta situació? Doncs donar visibilitat a aquests col·lectius que han estat repetidament humiliats i atacats i silenciats. En el nostre cas, pretenem donar veu a un col·lectiu concret, l'LGTBQ, i fer-ho des d'un àmbit artístic, concretament des del vessant poètic. Creiem fermament que cal una elaboració d'un contracànon literari no excloent que busqui la pressió dels altres, els que no segueixen el discurs dominant de l'heterosexualitat. Som conscients que l'art ha de generar controvèrsia, ha de ser soberbi, ha de remoure consciències. Amb aquest objectiu us presentem un recorregut de la poesia catalana que parla sobre els desitjos i les identitats sexuals i de gènere no normatius. Cal remarcar que alguns dels poemes que es recitaran són ben explícits i tenen la finalitat de mostrar que hi ha altres posicions sexuals diferents a la dominant. Aquí teniu cabuda tant les relacions homosexuals, lesbianes, com el qüestionament de les nocions de Maiora. La recitació dels poemes anirà acompanyada de música tocada per diversos alumnes i per imatges que il·lustraran els temes de què es tracta. Esperem que aquest humil projecte serveixi per conscienciar tant els joves com a les persones més grans sobre les diferents maneres d'estimar que tenim els humans. En definitiva, desmuntar el discurs oficial de l'heterosexualitat. Mariner absent, del Baironet. Pensa en els meus muscles, teus, entre els romanents del mar, quan passis entre el Bellveure i l'Alfabaguera del Corral. Per escales de sospirs m'hi paeix tota la sal. Pensa-hi sempre, quan passis entre el Bellveure i l'Alfabaguera del Corral. A la nit crec romaní, per tu i el riu Nubià. Veu-te a l'aire, que passis entre el Bellveure i l'Alfabaguera del Corral. Fruïció, de Miguel Mesquida. Mentre te'n cul, mentre pres per cul, mentre te'n don pel cul, no m'atur de llegir el mig de l'esquena teva el tatuatge amb Omar. Adelerades de desig, de Nora Albert. Adelerades de desig, juntes, inventem noves cal·ligrafies. Cal·ligrafiem amb mots i brases a la pell. Illa de flames, festí de boires enceses. Sobre les taulades ixen síl·labes d'aigua i foc i fumegen frases de dolços fonemes que els núvols lletregen. El vent passeja onejant per ciutats i camps la banderola, diccionaris ignots, mots rebels, mots afins, mots memòria. I és així com, per fi, esdevenim visibles al món per l'alfabet de l'amor. Qui va començar a pensar estudiar per món? Qui va començar a pensar com catalogar allò que anomenem home i dona podria haver quedat amb algú per passejar, amb qui fos, a la vora del mar i gaudir del silenci. Rosa, de Sònia Moll. T'aboco, Rosa, i se m'acut que podria vessar-te les campelles, carregades de son, i empresonar-te un rínxol entre els dits, si no fes tant de temps que l'he congelat el bes a frente a llavi. Et penso, Rosa, i sé perdut el silenci quiet dels teus camins, que ignoren el desfici del meu tacte. Han tingut un mapa mut que vaig omplint a cops d'imaginari. T'enyoro, Rosa, i no vull més que aquest misteri teu que m'omple el somni i les pales engrunes de certesa que m'aguanta. Soledat a la sauna Condal, per David Vilaseca. Avui he anat a la sauna i he vist què fan els maricons a la sauna. Un rètol de neó cridava el sexe dels ocells inserits des del portal recòndit. Jo com ells, com tantes vegades ells han fet, i jo gosava amb el dir. He oblidat el meu nom i he enfilat l'escala que mena a la sauna amb por de ser vist, perquè la gent no vol que els maricons siguin vistos quan anem a la sauna. Avui he anat a la sauna. M'era igual quina fos, una sauna. I he vist què fan els maricons a la sauna. M'he despullat en silenci, ignorant el setge del surf, i he avançat lentament entre el semen de plàstic més visible a la llum roja. Entre els forats en el penis claven la carícia del marbre i la saliva, entre els ulls sense cos que perforen la foscor, orbs de blanc. Partenogènesi, de Glòria Julià Estelric. Algú li lleu anar còmodo a veure les dragones que engeguen sense mascle? Amorfia de Guillem Gavaldà.
perquè l'aigua no s'amansa, el caos no brinsa, convulsionat. Semen que et batego, ventre que em fas vida, tothom treu llet dels pits o del sexe. Recordo en Jaume, de Sebastià Zamora, un vell amic que regentava una botiga al Born. Perfums, corbates, roba interior, pallos urbans de classe mitjana alta. I com en Jaume va patir una crisi d'identitat perquè, d'ençà que anava amb homes, ja no sabia què pensar de si mateix. Hetero o Marieta. Una tarda de setmana, l'emprovador, aconsejant un client sobre la forma de portar un forat, un joc d'insinuacions i, sense pensar-ho, en Jaume era davant d'una bragueta oberta. I a partir d'aquí fou com un desfer calça. Visc una vida feta de fragments de les vides dels altres. I un badall. Així solia lamentar-se en Jaume. I en Jaume vinga a genollar-se. I vinga a semen a la cara. Diuen que és bo pel cutis. I vinga a malgastar saliva amb dones. Només per si de cas, i el peix de gram del vespre i el peix cruel del dia. Prova de pitafi, Damián Mesquida. Ens escorria entre les fites incandescents, que l'era que el cervell s'entra dels seus vestits amb exquisida ràbia, els alenes d'ungles del l'aire. Fou després quan clavàrem aquella pintada d'esperma als murs de les famílies, dels partits, de les esglésies, de les pàtries, de les nacions, dels símbols. Som els alumnes de Creació Literària del 2022-23 de l'Institut Pla de les Moreres. Han fet un projecte relacionat amb el que seria el col·lectiu LGTBI i ho han vehiculat a través de la poesia contemporània. Aquí tenim els alumnes que han realitzat aquest projecte i ara és hora que diguin una mica el que els ha semblat. A part de ser una activitat molt necessària, també ha estat molt creativa i dinàmica i la veritat és que ha estat una bona idea el fet d'ajuntar la poesia amb les cançons. Bueno, a mi m'ha agradat bastant aquest projecte, degut a que em sembla bastant important de cara a la societat, de cara a visibilitzar una miqueta el que és el col·lectiu LGTB i tot el que comporta. M'ha semblat bastant natural, que no sigui res forçat, has fet tot del cor i m'ha semblat molt bé això. A mi m'ha agradat molt aquest projecte perquè hem descobert un altre tipus de poesia que mai havíem